El món sencer és com un escenari. Homes i dones que no són més que actors. Un escenari que es transforma constantment. La màgia del teatre. L'òpera és quan a un personatge li claven una punyalada i en lloc de sagnar, canta. Després del silenci, el que millor expressa l'inexpressable és la música. La música dona ànima a l'univers, ales a la ment, volada a la imaginació, consola la tristesa i vida a totes les coses. La dansa és el llenguatge ocult de l'ànima. A ningú no li hauria d'importar si balla bé o no. Va, aixeca't i balla. La poesia és un eco que demana a una ombra que balli. Som al vell cim dels anys i fem camí com qui desfà una ruta coneguda. La màgia de la poesia. La màgia de la màgia. Les emocions ens fan més humanes, més lliures. Deixeu-vos anar. Passeu. Feu-lo ben vostre, aquest univers màgic on tot és possible. Willkommen, bienvenue, welcome.